Hola. Doncs jo, com podeu comprovar, soc la persona que abans m'he presentat com Santi i en aquest cas estic jugant una mica amb la meva expressió de gènere. El que jo faig, aquesta pràctica, tradicionalment la coneixem com transvestisme, tot i que va haver una època que aquesta paraula estava com una mica mal considerada i se n'han utilitzat d'altres com transformisme o crossdressing, que és més o menys el mateix però en anglès. I actualment ja no està tan mal connotada aquesta paraula i les persones que practiquem el crossdressing o transvestisme també ens agrada dir-ho, a la majoria, però com tot en aquesta vida, per gustos colors. Com podeu comprovar, he decidit expressar-me amb la meva vestimenta, també jugar una mica amb l'expressió de gènere, i només parcialment, perquè tampoc forma part de la meva identitat aquesta vestimenta. És només una cosa que faig pel meu activisme. I llavors el que faig, per exemple, és no m'afaito la barba, perquè tampoc m'interessa amagar-la. Hi ha gent que es maquilla més, hi ha gent que no es maquilla, hi ha gent que es maquilla totalment tota la cara, gent que fa servir perruques, com jo en aquest cas, també hi ha gent que juga amb el seu propi pentinat natural, i la manera de vestir, doncs, exactament igual que si fossin noies, podríem jugar totalment. Més moderna, més actual, més antiga, el que ens vingui de gust. Simplement és un joc que fem per poder manifestar que també des d'una identitat de gènere d'home o de noi podem jugar amb la nostra expressió de gènere. Jo, per exemple, de vegades, amb algunes altres amigues que també fan transvestisme, fem espectacles, shows, fem una mica de comèdia, monòlegs, i sempre intentant jugar i cridar l'atenció sobre tots aquests prejudicis i estereotips que tenim a la nostra vida sobre com hem de ser les noies i els nois, com ens hem de vestir, com ens hem de comportar, com ens hem d'actuar, i tot això són coses que ja hauríem d'anar deixant una mica enrere.